L'humà és l'únic ésser viu que sap que ha de morir. Amb la consciència d'això, diversitat d'ardits es posen en dansa per a difuminar l'escàndol insalvable que és la mort. Eixes evasives no són una altra cosa que no siga la cultura. La idea, ara i sempre, per a totes les societats, ha sigut intentar que la cultura funcione com a antídot a fi de superar la consciència de la transitorietat de la vida. Trascendir, allunyar o despistar en la mesura del possible la idea de la mort són algunes de les seduccions oferides per la cultura. La major part del temps funciona, però ni sempre ni mai.